Seguim sent la CIMAR una escola petita, connexió amb tot, amb l'assistència i amb la Pompeu i amb la universitat, però ha evolucionat cap a la recerca. Ara tenim un grup de recerca, ha evolucionat a fer metodologies més actives en docència, simulacions. Penso que aquesta pluralitat que té l'Hospital del Mar en l'àmbit de la docència, aquí per exemple a l'ESIMAR, en la recerca, com pot ser el Parc de Recerca Biomèdica o en els diferents centres com el Fòrum, l'Esperança o el propi Mar, doncs penso que posiciona l'Hospital del Mar com un centre d'innovació i molta avantguardia. Estamos todos entre iguales y yo creo que los servicios que tienes muy acompañados, sobre todo cuando empiezas. Està bastant diferenciada, sobretot en tema pràctica i simulacions. Crec que aquí donen molta importància a tot el que és les pràctiques i el posar en pràctica tots els coneixements teòrics que també donem, i també amb el tracte. És una escola amb un tracte molt personalitzat. Pues que ha sigut una escola, sigui infermeria, però una escola de creixement també, tant aquí a les aules com a fora. Sí. O sigui, el fet de veure que tots són dones, algunes més grans, altres més joves. Per mi formar part de l'ESIMAR és molt important perquè és la meva alma mater en el sentit tradicional de la paraula. Molta gratitud. Jo, per exemple, estic a un lloc on em sento molt realitzada i que m'agrada. Un orgull, la veritat, poder estar aquí. Jo al final duc 2 anys, però ja és ho sent com una mica a casa, és el que deia, venint de fora. Però els 50 anys, com que són una gran història, i sentir-me per almenys poder portar com una miqueta, em fa sentir com molt orgull, la veritat, sí, molt agraïda. La imagino igual, no? Creixent en formació, en capacitat, en recerca, creixent en docència, en les noves metodologies, no? Incorporant les noves eines informàtiques que tenim a l'abast a l'educació, però mantenim aquella proximitat, aquell acompanyament, aquella individualitat i aquell companyerisme entre totes les persones que formem part, inclosos tot el PTGAS, PDI, l'alumnat i els associats i les associades.